Bona tarda. Bé, avui ja heu vist un nou revés pel senyor Llarena i pel Tribunal Suprem. Avui la Fiscalia belga ha negat les acusacions i per aquests defectes de forma que ells tenen, doncs no extradiran tampoc els exiliats polítics que tenim a Bèlgica. Un nou ridícul per la justícia espanyola, que avui ja han reaccionat de tal manera dient doncs, que hi ha una manca de compromís. A mi el que em sorprèn és amb què és aquesta manca de compromís, amb què? Amb Espanya o amb Vox, simplement, perquè sembla que el compromís el té el Tribunal Suprem i els jutges espanyols amb Vox, amb el nacionalisme més ranci espanyol, amb el nacionalisme més radical espanyol. Aquest és el compromís que voldrien de la justícia belga, que voldrien de la justícia alemanya, de la justícia britànica. Un compromís que ells tenen amb el nacionalisme. Una justícia que està al servei del nacionalisme espanyol, una justícia que no està al servei de la llei, una justícia que no està al servei de la imparcialitat. Estan fent unes sentències, estan buscant uns delictes totalment parcials, totalment pel seu interès. Ara obren la porta a canviar la rebel·lió per un intent de rebel·lió, per la conxorxa per la rebel·lió. Ara que Alemanya ha dit que no, ara que Bèlgica diu que no, doncs ara anem canviant les coses. Ara, això sí, els que estan tancats aquí, els que estan tancats a Madrid, que estan a Estremera, que estan a Sota del Real, no us equivoqueu, aquesta gent està tancada per rebel·lió, està tancada per malversació, uns delictes que ja estan tombant a la resta d'Europa. Ara què faran? Canviaran uns delictes per un, els canviaran per tots o com va? Perquè va així. Una altra cosa que estem fent també, avui els de Vox ja veig que han denunciat per piolades, les piolades, han ficat una querella contra Quim Torra per les piolades. Jo de veritat no puc entendre com a Catalunya, jo no puc entendre com aquí, amb els de drets o els advocats que siguin, no presenten querelles contra partits com Vox, contra partits com Ciutadans, contra partits com el PP, que fan les piolades que fan en contra de Catalunya, que ens deixen verds per tot arreu, com no es presenten querelles contra Antena 3, contra Telecinco, contra Alerta Digital. O sigui, nosaltres estem aquí a l'expectativa. Aquí que vagin presentant querelles ells, que són els principals supremacistes i els principals racistes que hi ha, perquè són uns supremacistes i uns racistes contra els catalans, contra la nostra llengua, i després resulta que nosaltres ens quedem aquí mirant com van caient. Aquell article en el qual es deia que eren bèsties, doncs avui s'ha publicat aquest article que es veu que no es deia bèsties a tot el poble espanyol, no, es deia bèsties a gent com UPyD, que van fer una carta a Suís, a la companyia Swissair, reclamant-los que deixessin de fer la megafonia en català. Per mi també són bèsties. Unes persones que els molesta que es parli una llengua, que s'escrigui, que s'utilitzi, això són bèsties. I això, malauradament, a Espanya n'hi ha moltes. Espanya és un país monolingüe que, si fos per ells, acabarien amb la resta de llengües com han fet amb les altres i com han fet quasi bé amb l'asturià lleonès, com han fet amb l'aragonès i voldrien fer-ho amb el català i amb el basc. Això per mi són bèsties. Aquesta mateixa gent, fa uns 10 anys, si no m'equivoco, van enviar unes cartes, van enviar uns correus electrònics a les companyies de televisió Samsung i Sony perquè ficaven els menús dels seus televisors en català, amenaçant-los de boicot si no el retiraven. Bé, Samsung en aquest cas va retirar el català dels seus menús dels televisors, cosa que Sony va dir que no, amb l'argument Sony de que quantes més llengües hi hagin als menús de televisió millor, vull dir, la riquesa i la varietat lingüística no fa cap mal a ningú. Bé, sí, fa mal als espanyols, perquè els espanyols no poden suportar que s'etiqueti en català, no poden suportar que es parli el català, no poden suportar que tinguem productes que ens respectin en català, no poden suportar que tinguem doblatges en català, que tinguem premsa en català. El que els molesta és la nostra llengua, o sigui, deixem de comprar el discurs aquest de l'unionisme i de la caverna espanyola que està contaminant tot el dia, que està insultant tot el dia. Querellem-nos contra ells, perquè és el que estan fent, és un discurs d'odi que estan comprant tots els espanyols, o la majoria d'espanyols, perquè és que només tenen accés a aquest discurs, només tenen accés al discurs d'odi dels mitjans de la caverna. Jo demano que hi hagi alguna entitat a Catalunya que passi a l'atac amb aquesta gent, que passi a l'atac judicial, que comenci a denunciar aquestes persones, perquè si no ho fem, els estem donant la raó, i sembla que no li donem importància i que hem de passar. No, n'hem de passar d'ells. No s'ha d'ignorar. No s'ha d'ignorar aquests atacs, no han de dir, doncs mira, ja es cansaran, no es cansaran perquè aquesta gent no es cansa, de menystenir-nos no es cansen. És una cultura colonialista la castellana, és una cultura destructora, va destruir totes les cultures sud-americanes, més de 1000 llengües. Deixem d'enganyar-nos, això no és racista,
En tot cas, racistes ells, que eren els que celebraven el dia 12 d'octubre com el dia de la raza. Nosaltres el dia 11 de setembre mai no l'hem celebrat com el dia de la raça catalana. Mai. I ells sí que han fet el dia de la raza espanyola, que avui li diuen dia de la hispanitat, per dissimular una mica, però era el dia de la raza. Ells són els únics que tenien vincles amb dictadures feixistes. Ells són els únics que van rebre l'ajuda dels feixistes italians i dels nazis per guanyar una guerra civil. Els mateixos que van governar, el mateix franquisme que va governar, els mateixos que avui estan governant a Espanya, que són hereus d'aquest franquisme, un partit fundat pel ministre Fraga i altres ministres franquistes. Ells són els supremacistes, ells són els dictadors, ells són els racistes. Aquesta és la pura realitat, i això és el que hem de fer entendre al món, i això és el que ha de veure el món. I els talls de vídeo que hi ha al senyor Jiménez de los Santos dient que sí que poden bombardejar Catalunya, que poden enviar l'exèrcit, que poden carregar-se a Catalunya. Tots aquests talls de vídeo que penja aquest home i totes aquestes declaracions que fa el seu programa de ràdio, que per cert, no sé l'audiència, però segurament al voltant del 1,5 milió de persones al nivell d'Espanya el deuen sentir. Això no es pot permetre, això d'arribar a Europa. Vosaltres us imagineu en Basté o a la Mònica Terribas a Catalunya Ràdio obrint, dient que aquí a Catalunya es podria tornar a formar terra lliure i que es podria començar a fotre bombes als polítics de Ciutadans o als polítics del Partit Popular? On acabaria aquesta gent? Acabarien ràpid a la presó? Però el senyor Jiménez de los Santos doncs, diu que l'exèrcit pot anar-se'n de les seves funcions i l'exèrcit doncs, pot començar a bombardejar i carregar-se a Catalunya. Aquesta és la gran diferència. I no s'ha d'estar a favor del terrorisme ni de cap violència, però és que ells hi estan. Ells hi estan. I utilitzarien l'exèrcit com a terrorisme d'estat. I ells ho farien, bombardejar Barcelona. Per què? Per gent que pensa diferent. I aquí no passa res. Tot això els hem de fer arribar a Europa. Tots aquests missatges d'odi els hem de fer arribar a Europa. Que la gent vegi l'odi que hi ha a Espanya. Que la gent vegi l'odi que ens tenen alguns espanyols. I que els compren, perquè jo veig que la gent no veig encara cap veu de cap intel·lectual espanyol condemnant les paraules de Jiménez de los Santos. Ni una. Ni una. Tots aquests intel·lectuals espanyols, tan socialistes, tan d'esquerra, on són els Serrats i totes aquestes personalitats, aquestes persones? Enlloc estan denunciant aquesta situació. I nosaltres anem aguantant. Bé, el que us dic, un altre revés per la justícia espanyola, hi haurà més revés. Si aquests presos polítics no haguessin marxat, no en tingueu cap dubte que haguessin estat a la presó durant 8 anys, com a mínim, fins que el Tribunal d'Estrasburg hagués resolt. I això és el que està passant, perquè de moment no s'ha retirat cap d'aquestes causes contra els nostres empresonats polítics. Això és el que està passant. Això és el que està passant. I aquí ningú està presentant querelles contra Vox i contra aquests partits per les seves piulades, i ells les poden anar fent. Passem a l'atac judicial en aquest sentit. Paguem-los amb la mateixa moneda, presentem-los querelles, querellem-nos amb aquesta gent, que ho faci algú, que ho faci l'Assemblea, que ho faci Òmnium, que ho faci Drets, però fem-ho perquè fiquem a Espanya davant del mirall, fiquem el nacionalisme espanyol davant del mirall, fiquem Vox davant del mirall, perquè que un partit d'ultradreta espanyolista sigui el que estigui presentant totes aquestes querelles contra els nostres polítics i contra les lleis que es fan al Parlament de Catalunya no té nom, i que resolgui el Tribunal Constitucional, que són jutges, o que és un tribunal que fiquen amb carnet de partit, que fiquen els de carnet de partit dels del PSOE i el PP, no té nom. I que se segueixin reunint el senyor Pedro Sánchez i el senyor Rajoy, i ara reuniran amb Albert Rivera per dir que seguiran intervenint les finances de la Generalitat, no té nom. Això en tota regla és una suspensió de la democràcia a Catalunya. I a qualsevol lloc seria una suspensió de la democràcia i, per tant, segons les Nacions Unides, on no hi ha una democràcia real, on hi ha una suspensió dels drets democràtics d'un territori, es pot considerar colònia. I tenim diversos exemples. Tenim el colonialisme lingüístic, tenim l'espoli fiscal i ara, a més, tenim el control de les finances. I sumem que no pot ser president el que guanya les eleccions i el que realment nosaltres volem que sigui president. Doncs, per tant, comencem a escriure cartes a la ONU, comencem a enviar a la gent que ens estan tractant com una colònia i així podrem formar part d'aquest grup d'aquests 12 casos. En aquest cas serà un cas més en el qual sí que podrem fer el referèndum que diuen que no podem fer perquè som una colònia. Jo tinc clar que fa temps que ens tracten com a tal. Fem-ho i aconseguirem la república que volem. Visca la República de Catalunya.